L'alcalde d'Albaida va exercir ahir d'amfitrió i portaveu de la reunió mantinguda al Palau d'alcaldes, regidors, diputats i càrrecs institucionals de Compromís, procedents de més de 30 municipis per a la reactivació del Consorci de les Comarques Centrals, un organisme supramunicipal creat en 1999 que va deixar de reunir-se en 2004 sense complir cap propòsit. Ara la nova conjuntura política ho possibilita, motiu pel qual s'ha creat la declaració d'Albaida amb el vistiplau del conseller d'Economia, Rafael Climent, i el president de les Corts i líder del bloc, Enric Morera. L'objectiu no és altre que vertebrar un espai territorial integrat per 7 comarques: la Safor, la Marina Alta, el Comtat, l'Alcoià, la Vall d'Albaida, la Costera i la Canal de Navarrés, separades pel límit provincial d'Alacant i València. El que s'ha decidit avui és, a través del que és la declaració d'Albaida, és una aposta decidida pel Consorci de les Comarques Centrals Valencianes i on es manifesta l'aposta per rellançar el Consorci de les Comarques Centrals, que instar a les administracions integrades del Consorci a designar els seus representants d'alguna manera per a començar de nou el funcionament d'aquest Consorci. També instem a les administracions integrants a apostar decididament per la continuïtat del Consorci i també instem al Govern valencià a facilitar el reconeixement explícit del Consorci de les Comarques Centrals Valencianes. El model tan productiu com de gestió que proposa Compromís es basa fonamentalment en la descentralització del territori, en fer polítiques de baix cap a dalt més pròximes als ciutadans i al seu territori i aconseguir un major equilibri territorial per evitar una despoblació i empobriment de les comarques interiors. Jo sempre he dit que aquestes comarques tenen de tot. Tenen sector primari, tenen el sector de la transformació i a més tenen un sector terciari. Els tres potents, però que no hem de deixar mai de costat. És a dir, tenim que posar-li valor afegit al sector primari, tenim que buscar la innovació i la investigació en aquest sector de la transformació, sector industrial, en el que ens puga ajudar altra vegada a donar aquest valor afegit per a poder internacionalitzar els nostres productes, i després tenim un sector, jo crec que potent, que és el sector turístic, que el podem interrelacionar culturalment en totes i cadascuna de les nostres comarques. Encara que els objectius són els mateixos, sí s'haurà d'arribar a un acord sobre el model que proposava el PSPB fa 3 mesos, amb aquesta aliança de capitals de les comarques centrals, articulada pels alcaldes de Gandia, Ontinyent, Alcoi, Xàtiva i Xàbia, una proposta insuficient segons Compromís. Nosaltres entenem que el Consorci no és que sols integra només a les ciutats més importants, d'alguna manera les capitals de comarca. Pensem que el Consorci el que integra també és a la resta de pobles que també han de ser partícips d'aquest procés i, evidentment, d'aquest projecte comú que compartim, que és les comarques centrals valencianes. El Compromís no està sols en el govern i tindrà que consensuar bàsicament amb el Partit Socialista i fins i tot alguns aspectes amb Podem per a poder engegar el Consorci i tirar endavant projectes concrets que realment puguem portar a Europa per a que fons europeus ens puguen ajudar a tirar-los endavant, i aquesta és la línia en la que Compromís vol treballar, i ara en uns passos determinats de negociació en un primer lloc amb el Partit Socialista i després amb la possibilitat de que el Consell puga fer les comarques pròpies, puguem, com he dit abans, engegar moltíssims projectes que ens ajuden a vertebrar aquest territori i a potenciar-lo. En la fulla de ruta de l'ENS s'inclou com no el rellançament del sector industrial com el tèxtil, tan important a la comarca. Un exemple el trobem a l'empresa Wintex S.A. d'Albaida, ubicada al polígon La Pedrera, dedicada a la tintura de fil i tela, que fou visitada pels càrrecs institucionals. Demostra preocupació per a les empreses de la zona i veure com està treballant-se i quines solucions i ajudes per veure si s'impulsa la indústria textil principalment que n'hi ha en aquesta comarca. Hem tingut que diversificar en altres camps i també veure maquinàries que consumisquen menys energia, menys
gasoil, menys electricitat, va ser més competitius i poder oferir un preu molt ajustat. La reactivació del consorci està, per tant, més a prop que mai.